Bona vesprada a tots. Per favor, un moment de silenci que anem a començar. Primer que res, els festeros del 2010 van a tirar el Vítol. Després el regidor de festes farà el sorteig del porquer de Sant Antoni i tot seguit l'alcalde presentarà els festers del 2011 que ens tornaran a tirar l'últim Vítol de l'acte. Comencem ja. Yo lo hice bien. Estoy jugando uno, me había quedado. Vas, fora així. Esperem-me fora. No pergueu. No te lo pasa. 4 240 240. Els festeros que seran del 2011. Per favor, quan dic el nombre, saludeu. Molt bé, comencem. Comencem en primer lloc amb Eduardo Sancho Navadón. Joaquín Borràs Bonilla. José Ramón Ortiz Monpó. Antonio Hernández Muñoz. César Vicente Barberá. Juan Manuel Guillén Francés. Vicente Monpó Real. Sergio Martínez Pérez. Y Lorenzo Bonilla Pérez. A continuació també anunciar-vos que la festera de Gràcia serà la senyoreta Jessica Yuch Soriano. I com no, la festera de Gràcia infantil, que està sent nosaltres, serà Marina Badal Cuquerella. I els festers infantils serà Paco Borràs Granero i Nacho Ballester Olmo. Esta es la representación que tendrá Canals a l'any que ve. Que se me vaya de ya estamos
festes tenim que seguir i sense parar i estem convidats tots a cafè, copa i puta.